digue'ns un referent en l'àmbit de la música. Doncs un dels referents més importants per mi de la música és la banda Pulp, que és el meu grup preferit, que són de Sheffield. Van començar als 80 i ja estaven actius fins fa molt poc. I per mi, bueno, és una banda increïble perquè són superúnics. És com que reuneixen com el millor de la música i l'estilisme i la direcció d'art, i com en general es van crear un món com superúnic, i com que sempre van anar a la seva, com en comparació amb la resta de bandes com de l'escena que hi havia al Regne Unit com aquells anys, i m'agrada molt això, com la seva actitud i com reuneixen com tantes facetes artístiques diferents, i com que ho fan tan bé i és tot com molt compacte, i això m'inspira molt. Doncs un dels meus directors preferits és el Greg Araki, que és un director queer de Califòrnia com dels 90. I és un dels meus directors preferits, i les seves pel·lis són, bueno, són com molt com underground, de culto, en plan com la majoria com, són com bastant com surrealistes, però totes tenen com un punt molt fosc, però estèticament són increïbles, les bandes sonores són super, super guais totes, com molt, molt indie, molt guai, i com que també reuneix com moltes coses que crec que aconsegueix crear com un imaginari i un món com molt únic, i des de que vaig començar a veure les teves pel·lis, o sigui, sempre m'ha inspirat moltíssim i ho tinc com super present com el seu imaginari, i com sempre intentar com inspirar-me, o com, no sé, sempre són com unes pel·lis a les que puc tornar, i com que sempre m'inspiro com veient-les.